Des del Club de Golf de Sant Vicenç de Montalt, avui tenim aquí una escola, és l'escola Palcam de Barcelona, i avui disputen el seu primer bateig de golf després d'una formació que han fet a la pròpia escola gràcies al conveni que tenim amb la Federació Catalana de Golf i nosaltres. I bueno, ja veieu que estan gaudint moltíssim. És la seva primera sortida al camp. Els nostres professors, el Josep Torrent i Marcos Boada, s'ho estan passant, jo crec que quasi millor que els propis alumnes, com podeu veure, i s'ho estan passant, però pipa, pipa, pipa.